Xativa també manté els dos regidors i la Cori, Ariel Santamaria, que amb el 96% de vot escrutat encara s'ha de considerar com a candidat a formar part del ple de la Junta. Sortint de campanya. Yeah! I a les 3 o 4 que han sigut indispensables perquè la Cori es tornés a repetir. Sense ells, aquest triomf no hauria sigut possible. Volia agrair al pirata del Gorro, el Lluís Uriac, a la meva dona Caterina, el Gerard Tors, a tots els membres de la llista. Pirata regidor! Però, pirata regidor! La pròxima vegada s'obren un munt d'expectatives en aquesta ciutat perquè les coses estan molt obertes. I això vol dir que nosaltres, Convergència i Unió, amb aquest magnífic resultat, estem disposats a parlar absolutament amb la Cori, amb l'Esquerra Republicana, amb el Partit Popular i amb Iniciativa per fer govern, si cal, perquè és la nostra vocació i al final aquí és el resultat que vulgui la gent, que hi hagi desig de canvi en aquesta ciutat, manteniment a la baixa dels socialistes, puja Convergència i Unió i puja, evidentment, la Cori. Tots som de Reus, tots gent de Reus, com el general Prim. Tots som de Reus, tots gent de Reus, com la beguda Prim. De Calma Mas, el Pere Mata, hi ha una llarga caminata. Tots som de Reus, París i Londres, gaudirem de que tenia en representació. La Cori, aquí ho dèiem, havia d'arribar als 1.800 vots i efectivament hi arriba, d'aquí que tingui aquesta representació a l'Ajuntament de Reus, 1.831 vots, això vol dir 500 vots més aproximadament que ara fa 4 anys. També... Pirata regidor! Pirata regidor! Pirata regidor! Victòria. Però us ho dic la veritat, jo estic defraudat. M'esperava 3 regidors com a mínim. I tenim el que es mereixem. Si tornem a demanar altres sempre, tenim el que es mereixem. Després no es queixem tant, perquè tothom se queixa i després tothom para la mà. Acabarem amb la corrupció municipal. Lluís Miquel Pérez, com es dirigeix als militants del Partit dels Socialistes de Catalunya? Demano per tots vosaltres i demano des d'aquí a tots els ciutadans el respecte que es mereix aquesta força política. Ha anat a les eleccions i s'ha guanyat el dret a estar a l'Ajuntament. Ara bé, en el seu programa, en la seva manera de fer, no podem compartir, però el respecte de l'Ajuntament ha d'estar a l'Ajuntament. Res més. Felicitar a la Cori perquè evidentment s'ha de felicitar perquè han sortit. Una altra cosa és veure l'expectativa, a veure les expectatives, a veure què és el que faran, però que esperem que lògicament respectin el que és un ajuntament i el que és governar una ciutat. I realment el que més m'agrada és que gràcies a entrar a l'Ajuntament, encara que fos un moment de la Cori, això ajudarà a propagar el juanchisme per tot el món. Reus serà la capital. Vots, doncs és prou bona tenint en compte que era el primer cop que es presentaven aquí a Reus, no? Mira, si jo fos un polític a l'ús diria que som els únics amb la Cori que hem guanyat, perquè he vist que tots els partits pràcticament han perdut vots. Nosaltres hem guanyat 1.161. Això en termes absoluts. En termes relatius, crec que els grans guanyadors també són CiU, que ha obtingut 2 regidors més, i la Cori, que li ha arrebatat un regidor a Esquerra. A part d'això... Ariel al Parlament! Ariel al Parlament! Molt positiva, molt positiva. 1.800, 1.300. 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